Entre els assistents a la missa celebrada a la catedral de Pisa aquell diumenge de 1581, hi havia un jove de 17 anys anomenat Galileo Galilei, que s'entretenia a observar una làmpada en el seu moviment de va i ve, unes vegades a trajectòria curta i unes altres de més llarga, i es va preguntar en quin cas la làmpada trigava menys temps a fer una oscil·lació. Més de 4 segles després, ens hem fet la mateixa pregunta. Molts de nosaltres tenim la mateixa edat que tenia aleshores Galileu. Són molts els que han exposat les seves opinions i han intentat convèncer amb més o menys èxit els seus companys. Hem debatut el problema, hem utilitzat el sentit comú, hem intentat explicar el fenomen utilitzant la raó i l'argumentació. Finalment, però, no vam arribar a cap conclusió en la qual tothom hi estigués d'acord. Tots defensàvem les nostres raons i no hi havia cap argument que fos concloent. Haver-hi més, està més tros baixant i per tenir més velocitat. Però hi ha més trajecte també. Però també va més ràpid. Per què? Perquè si és un recorregut petit, es tardarà menys. En canvi, un de gran no. Jo crec que igual. Jo com la Sàmia. Si hi ha menys recorregut tardarà menys. Perquè hi ha més recorregut allà, però va més ràpid. I allà hi ha menys i va més lent, però els dos triguen el mateix. Clar. Sí. Perquè això que has dit, si hi ha menys recorregut i la velocitat serà la mateixa per la tensió i el pes, doncs si hi ha més recorregut trigarà menys. Bé, nosaltres en un principi creiem que la que aniria més ràpid seria aquesta, perquè la distància és més curta i per tant aquella, com que la distància que ha de fer és de més recorregut, creiem que tardaria més a fer la mateixa distància que aquesta. Bé, doncs nosaltres creiem que encara que aquest recorregut és més curt, com que aquest de la dreta surt de més amunt, agafa molta més velocitat i va més ràpid. Per tant, el temps d'oscil·lació és menys en aquest cas. Hem arribat a la conclusió que les dues boles aniran iguales, perquè la de la lentitud és igual que la que va més a pressa. Com per exemple, aquesta la va més de pressa i en canvi la lentitud, com que va més lenta, doncs arriben al mateix. Alguns alumnes van començar a experimentar amb uns gronxadors, uns altres ja ho havien fet amb un mocador. Si us hi fixeu els dos nois, malgrat no gronxar-se amb el mateix angle, sembla que triguen el mateix en fer una oscil·lació. Anàvem pel bon camí, però a l'experimentació li faltava un altre ingredient. Galileu va utilitzar el seu pols per tal de mesurar el que trigava un pèndol en fer una oscil·lació. En aquell temps encara no existien els rellotges per mesurar temps tan curts. 5,93. 5,90 i pico, sí. 5,93. Apunta. 5,93. 5,90 i sí. Va, una més. Queden 6 más. Va.
Vam realitzar moltes mesures per tal de reduir al mínim l'error humà. Totes les mesures van convergir a un únic resultat. El temps d'una oscil·lació d'un pèndol, que anomenem període, és independent del seu angle. Ara ja no hi havia dubte. Igual. Igual. El mateix. Igual. El mateix. Igual. El mateix. És igual. El mateix. El mateix. El mateix. El mateix. Igual. Amb l'experimentació i la mesura hem arribat a la mateixa conclusió a la que va arribar Galileo Galilei fa més de 4 segles. Aquell va ser l'inici del mètode científic.